Anem ara cap a Piera perquè l'Ajuntament ha començat a treballar per impulsar un pla de lectura municipal, una iniciativa que té la voluntat de potenciar la lectura com a eina també de cohesió social i de millora sociocultural de la vila. En parlem amb l'Anna Pallarols, que és la segona tinent d'alcalde del municipi. Anna, bona tarda. Hola, bona tarda. D'on surt la iniciativa de crear aquest pla de lectura? Com neix? De fet, ens vam presentar poder tirar endavant aquest projecte al Centre d'Estudis i Recursos Culturals i la Gerència de Serveis de la Diputació de Barcelona volien fer una prova pilot per tutoritzar algun municipi que volgués dur a terme aquest pla. I vam pensar que per Piera era una oportunitat, ja que ens farien aquest acompanyament i és una eina molt important per Piera per poder optimitzar recursos i veure cap on ens enfoquem. Això es va fer un estudi, es van detectar unes necessitats. Quins són els objectius? Els objectius, com sabeu, Piera és un terme municipal molt ampli. A part del que seria el nucli, tenim 17 urbanitzacions amb barris i pobles, i això fa que, clar, que els equipaments culturals, molts d'ells estan a dintre del poble, al nucli, com la biblioteca, el teatre, el casal de gent gran, però en els barris no hi ha potser aquests equipaments culturals i fa que creiem que és una mancança que hem d'actuar, i una de les eines que podem utilitzar com a cohesió social creiem que és fomentar la lectura i aquest pla de lectura. Llavors, a la pràctica, com es farà per arribar en tots aquests barris que deies que no hi ha aquests equipaments que potser facilitarien? I ara, de fet, en aquest pla ara mateix estem en la part de diagnosi, on estem intentant buscar aquestes dades, aquestes informacions, no? Llavors el que estem fent serà buscar uns aliats, que són totes les entitats culturals, associacions de veïns, tota aquella ciutadania que vulgui participar i aportar què podríem millorar, quins punts forts tenim, què podem millorar, fer aquest recull, llavors fer una tria d'aquestes, com es diu, un DAFO, no? Amb poder valorar això, llavors és donar-li focalitzar-nos en un sector que puguem actuar per millorar aquesta lectura. La ciutadania, per tant, hi participarà activament. De quina manera se'ls implicarà? El primer que hem fet és contactar amb les entitats, segurament se'ls facilitarà un formulari amb unes qüestions i després segurament es faran enquestes a la població i farem taules de participació ciutadana perquè ens puguin fer trasllat del que ells, quina sensibilitat tenen o què perceben. Inclús diem, no, a Piera és com un hàndicap de dir, no, és que a Piera no es fan coses culturals. I dius, ostres, la biblioteca no para, des de la regidoria de cultura no parem. I llavors, a vegades la ciutadania té una percepció, no? I amb informació la podem revertir i fer coneixement a tothom que hi ha aquest pla de lectura, quines eines hi ha, quins recursos, i que pot estar molt bé perquè la gent conegui també els nostres equipaments culturals. I ja per acabar, amb quin termini creieu que pugui estar feta aquesta diagnosi per començar ja a aterrar a la pràctica? Ens hem marcat un pla, és una mica curt, en un mes volem tenir feta la diagnosi i començar amb aquest procés de participació, i ens agradaria redactar el pla, tenir-lo fet pel juny, perquè quan hi hagi el juny poder-lo aprovar pel ple que hi hagi i sigui una eina de treball. Ens hem marcat que sigui un pla de lectura a llarg termini, que sigui d'uns 4 anys, però que sigui una eina viva i que pugui anar canviant i sabent si funciona o si no funciona les accions que hem dut a terme. Doncs, Anna, moltes gràcies. Anirem veient com es va desenvolupar en aquest pla en els propers mesos.